Hola, bon dia, nens i nenes. Estem avui aquí a la Biblioteca de Súria per explicar-vos un conte molt bonic que és La cuca de llum descobreix el Nadal. Era l'hivern i en aquell bosc hi feia molt de fred. Les cuques de llum eren a casa abrigant-se. El pare es va posar una bufanda, la mare un abric i la nostra amiga la cuqueta de llum es va posar un gorro i uns guants. A prop de casa seva hi havia un bosc molt bonic ple d'avets de totes mides. La nostra amigueta, la cuca de llum, hi anava a passejar cada dia perquè li agradaven molt els avets. Havia posat nom a cada avet, s'hi abraçava i li agradaven molt. Un dia, de bon matí que hi va anar, que havia nevat, la cuqueta va quedar molt espantada perquè va veure que hi faltaven avets. No sabia pas què havia passat i va quedar molt amoïnada. Però aleshores, un avet molt petitó que coneixia la cuqueta, que eren molt amics, la va cridar: «Cuqueta, vine, no t'espantis. Això és perquè ja arriba Nadal i han passat els llenyataires a talar els arbres». La cuqueta va quedar molt parada. No ho sabia que el dia de Nadal la gent entrava un avet a casa seva, però va quedar molt contenta. La il·lusió del nostre amic, el petit avet, era que un any el talessin i pogués anar a una casa a engalanar el menjador. La cuqueta va tenir una idea molt maca. Volia fer un regal de Nadal al seu amic, el petit avet. Va tenir una bona idea i la va explicar als pares, que van estar molt contents i li van dir que era una bona pensada. Va cridar totes les seves amigues, les cuquetes de llum, i el dia de Nadal, el dia abans, totes van anar al bosc d'avets. Totes elles es van enfilar al petit avet, que va quedar molt sorprès de veure tantes cuques de llum. Aleshores es van posar a brillar a la nit i l'avet es va convertir en un avet il·luminat i estava molt content perquè va passar el millor Nadal de la seva vida. L'avet estava molt content i molt orgullós perquè brillava molt i era el més feliç de tots. Totes les cuquetes van decidir que, com que havia estat tan bona idea, cada any ho farien. Cada any anirien al bosc d'avets i s'enfilarien els avets per celebrar que havia arribat el Nadal. Així, entre petons i abraçades, es van dir adéu. Fins l'any que ve. I és així com la nostra amiga, la petita cuqueta de llum, va tenir un dia molt feliç.